que ens apoyen, pues sí que volguera que en este moment que tant mon pare i ma mare com Celia, pues que ens acompanyaren en este moment, i entonces vull que per favor passi així. Simplement la idea que portàvem, pues, volíem explicar què és el que anàvem a fer i quina era la idea que portàvem empresarial i explicar-vos un poc què és el que fem, què és el que deixem de fer. Jo he pensat que, arribat el moment, una vegada una persona està així, pues, igual canvia d'opinió, no? I jo pense que, crec que no és el moment de parlar de faena, crec que és el moment de compartir entre vosaltres, i jo crec que nosaltres cinc, junt a tota la família, junt a tot l'equip que avui composa este restaurant, estem molt orgullosos de tindre l'equip que tenim, és gent molt treballadora, és gent que també ha ficat el seu granet d'arena, i jo des d'ací, a ells, vull agrair-los aquest esforç que ho han patit molt, ens ha costat molt arrencar per diferents motius, per diferents problemes, han tingut tots un poc de paciència, i jo des d'ací vull agrair-los a ells aquest esforç i aquest detall que han tingut tots en estar avui així, i simplement el que vull aprovar alguna cosa, no vaig a parlar de faena, que vinga i que ho prove, que estic molt orgullós de que això estigui a rebentar, de veres que me sent que tinc molt